Mireu, aquest és el portal que tenim nosaltres, que hem fet des de la unitat de docència, us ho poso al xat, a l'adreça, vale? I aquí teniu un munt de preguntes freqüents, vale? En aquest llistat, bueno, ja veureu les que es van afegint, vale? Si estan endreçades. Aquest és un bon punt de referència per quan tingueu un problema, vale? Tot i que ja sabeu que es podeu escriure quan vulgueu aquí a UDCRAI, suposo també al xat. Però un momentet, ara m'ha agafat. Amb el tema de l'arroba en el xat és complicat de posar, vale? Perquè m'agafa el meu nom, vale? És udcrai@ub.edu. Es podeu escriure allà, però moltes de les consultes que es podeu fer les trobareu per aquí, vale? Perquè ja estan resoltes i són molt habituals i cada vegada que es repeteixen en un nombre determinat ja l'afegim, vale? Aquí dintre, això també us suposo, està la plantilla, encara no mireu perquè us espantareu, vale? Però hi ha una plantilla del qualificador aquest que us comentava al principi, que és bastant complex. Farem alguna part del que hi ha aquí, vale? I ho anirem veient tot sovint. Hi ha un altre curs, que no sé si el teniu, que també us poso l'adreça al xat, que és un curs que tenim al campus virtual on hi ha uns quants milers de professors, vale? Que és aquest d'aquí. Vale? Que també hi ha un fòrum, que és el fòrum del professorat, que és un fòrum de dubtes. Vale? Aquí hi ha un munt també de dubtes que va generant i entre vosaltres mateixos, nosaltres estem també a sobre contestant, vale? Però moltes vegades entre vosaltres doncs, un professor ja s'ha trobat amb un dubte que potser ja l'ha resolt. Vale? I aquí és un bon fòrum i és un bon, com veieu, hi ha bastanta activitat, vale? I és un bon lloc també per mirar de trobar informació. Nosaltres també quan veiem alguna cosa doncs aquí es repeteix molt, agafem i fem una PMF i la pengem a l'altre portal. Vale? Vale, dit tot això, comencem amb el tema de les qualificacions. La idea és el que us comentava, vale? Amagar-ho als alumnes, si recordeu, bueno, la Clara ahir no hi era, però l'Eva us va comentar com es feia, és anant a la rodeta, editar els paràmetres del curs. Si teniu un altre tema gràfic, varia una mica, vale? I quan arribem aquí, dintre d'aparença, aquí podem discutir si és el lloc adequat o no, tenim aquest paràmetre, vale? Mostra qualificacions a l'estudiantat. Llavors, la idea és que el deixeu en no, i mentre estem fent totes aquestes proves, doncs els alumnes no veuran res. Vale? Baixem i deixem els canvis i visualitzem. Vale? I l'altre que us deia, la idea era agafar per fer les proves o afegir, si hem d'afegir algun qüestionari o alguna tasca de prova perquè ho veieu, és anar a un tema i directament amagar-ho als estudiants amb l'ullet. Vale, quedarà tancat. D'acord? No publicat als estudiants. No us he dit, però teniu els micròfons oberts o podeu aixecar la mà del Collaborate, que ja sabeu com va, i podeu interrompre, fer les qüestions que vulgueu, com vulgueu, no hi ha cap problema. La idea és que, bueno, resoldre dubtes i el que tingui algun dubte i el que no, doncs, que vagi seguint l'explicació, però ja us dic, a més som poqueta gent, vull dir que cap problema, estem en petit comitè. Vale? Doncs, vinga, comencem amb la xitxa. El més important, des de la rodeta, vale? Configuració del llibre de qualificacions. Aquí arribem al meollo de tota la qüestió. Vosaltres, en els vostres cursos, suposo que tindreu alguna cosa més que no jo aquí, que el tinc totalment buit. Vale? Per què el tinc buit? Perquè en aquest curs no tinc absolutament res, cap activitat de cap tipus. Tenim una sèrie d'activitats al campus que per defecte generen una entrada directament en el llibre de qualificacions. Vale? N'hi ha moltes, poden ser les que són més habituals, són les tasques, els qüestionaris, els fòrums que també es poden avaluar, generar una entrada, els tallers, les bases de dades fins i tot també són qualificables si les configurem. Ara no recordo quina més, hi ha moltes, que directament ja generaran una entrada, si fem això i li donem una ullada. La lliçó també és qualificable,
L'Aximp, ara la propera versió que es posarà el 30 de desembre també serà qualificable. El Collaborate em sembla que també es pot qualificar. Vale? El més habitual, ja us dic, és la tasca i el qüestionari, que són les que més feu sovint, vale? Més feu servir. Per exemple, jo aquí que ja tinc proves, en aquest ja tinc activitats, si vaig al mateix puesto, veieu? Per aquí tinc un qüestionari, per aquí tinc unes entrades de Collaborate, fins i tot podríem avaluar i podríem posar nota a un Collaborate. El que us deia, l'Aximp, si no el coneixeu, és un component extern que ara s'ha integrat en el core de Moodle i ens permet fer un munt d'activitats interactives. Un munt és un munt, hi ha moltes, ¿vale? Haurem de fer un manual o haurem de fer alguna cosa per anar explicant una a una, ¿vale? Però és relativament recent, és de les darreres versions de Moodle, ¿vale? I aquí tinc unes altres tasques, un parell de tasques. ¿Vale? Si tornem al qualificador, aquest que jo tinc 8, la primera pestanya, ¿vale? On tenim tota la informació i totes les entrades és a la pestanya de categories i elements. ¿Vale? Però anem a veure primer la primera pestanya, que és la de visualització. ¿Vale? Aquí és on veuríem les notes dels nostres alumnes. Com que no tinc res, ho vaig a fer aquest altre curs perquè veiem, no hi ha gaire més, però hi ha alguna cosa més. ¿Vale? Aquí us sortirien totes les activitats a les columnes. Vale, em sembla que ho veieu una mica petit, vaig a fer una miqueta més gran. Aquí sortirien totes les columnes, vale, amb la nota corresponent i tots els alumnes. Vale, això que veieu, que jo em desplaço i que el nom es queda fixe, us ho explico perquè va ser un gran logro pels que no vam trobar això a les primeres versions de Moodle. Vale? Això era una bogeria perquè no sabies mai en quin alumne et trobaves. Vale? Ara queda fixat i podem veure totes les columnes que tinguem sense perdre el focus de l'alumne en qüestió. Vale? Amb aquesta icona d'aquí podríem veure les qualificacions d'aquell alumne en concret. Vale? I ens sortiria un resum de totes les qualificacions d'aquell alumne. Vale? I amb l'altre podríem veure aquesta vista única i podríem editar les qualificacions que es permeten editar. Després veurem per què algunes poden editar i unes altres no. ¿Vale? Però podríem editar ràpidament aquell alumne. Si el que volem fer, i aquest apartat és molt important, vaig fer-ho repetir perquè ho veieu, si el que volem fer és editar directament aquí, veieu que ara no podem. ¿Vale? Hi ha un botó aquí dalt, que no és que quedi amagat, però com queda al principi de tot, a vegades costa de trobar, que és activa edició. ¿Vale? Si fem una activa edició i baixem, ¿vale? Veurem que els quadres que no eren editables passen a ser editables. D'acord? Què vol dir això? Vol dir que jo puc introduir les notes aquí manualment. Per exemple, jo aquí m'he posat un 4, vaig ser una miqueta bo, vaig posar un 5. ¿Vale? Això és un element de qualificació. Ara explicarem el que és i com... És un element de qualificació, ¿vale? Ara explicarem el que és, però bàsicament és un element que jo afegeixo directament, no me'l genera Moodle, com això que seria un qüestionari. Jo creo un qüestionari, directament Moodle m'afegeix una entrada al llibre de qualificacions. Imagineu-vos que jo tinc una presentació oral a classe, ara és complicat en la pandèmia, malauradament, però jo tinc una presentació oral i jo no he generat res al campus que em permeti posar la nota d'aquest alumne. Jo faig un element de qualificació que es digui prova oral, ara el farem, no patiu, i llavors jo podria anar posant la nota manualment. Però clar, si us fixeu, en el qüestionari també puc posar la nota manualment, la qual en principi no tindria gaire sentit, perquè la nota me la donarà el mateix qüestionari quan l'alumne faci el qüestionari. D'acord? Imaginem que l'alumne fa el qüestionari i treu un 4 amb 9. Clar, un Moodle a mi que falta una décima me da lo mismo. Este chaval está suspendido. Ai, que som 4 amb 9 o un 4 amb 95. Potser l'aprovem. Venim aquí i aquí posaria un 4 amb 9 i nosaltres posem un 5. Fem intro, que guardaria els canvis. I veieu que em canvia el requadre a taronja. ¿Vale? Què vol dir?
que la nota l'hem rectificat i Moodle ens està avisant que aquesta casella, per a aquest alumne, ha rectificat manualment la nota. Llavors, deixa de servir la nota que ha tret en el qüestionari. Imaginem que vosaltres torneu a obrir el qüestionari per donar-li a aquest alumne una altra oportunitat de que faci el qüestionari i en comptes del 4,95 que tenia, treu un 8. Aquí continuaria posant un 5, ¿vale? Perquè la nota sempre mana la que vosaltres poseu aquí, que suposa que tu has fet una correcció. ¿Vale? Això tingueu molt present, perquè això sí que és font de moltes qüestions que es fan a vegades. ¿Vale? És que l'alumne es queixa que no li surt la nota, i vens aquí i la nota està rectificada. A vegades és perquè el professorat no sap ben bé què significa això, o a vegades és perquè potser compartiu un curs amb algú, amb un altre professor, i aquest professor ha rectificat la nota, tu no ho saps que l'ha rectificat, i si no vens al llibre de qualificació i veus que està en taronja, no veieu que això està rectificat. Com ho traiem? És molt fàcil, ¿vale? Anem a la rodeta, esborrem la nota i traiem l'estic de rectificat. ¿Vale? Fixeu-vos que si l'estic no està marcat, ja directament no em deixa ni posar una nota. ¿Vale? Però millor esborrar-lo per estar segurs. Baixem, guardem canvis, es diu que està recalculant les qualificacions perquè hem fet un canvi i aquí no tenim nota perquè l'alumne no havia fet el qüestionari, però si no, tornaria la nota del qüestionari. Això és important, recordeu, ja us dic que és alguna de les coses que tenim a les PMF perquè és una cosa que sap sovint. O sigui, això us explico. Aquí, en principi, poca cosa més. Pel temps que tenim no explicarem gaire cosa més, perquè l'important és anar a la pestanya de categoria i elements, que és on farem una miqueta el disseny d'aquest qualificador. Si cliqueu, fins aquí, si teniu cap dubte, m'ho dieu, Vaig a canviar de qualificador a un que estigui buit, és aquest d'aquí, i el que us deia, que suposo que vosaltres tindreu aquí algunes entrades al qualificador. Tenim, el que us comentava abans, tenim elements de qualificació, que és per exemple l'exemple que us posava de la prova oral, i després tenim categories. Les categories, per la vostra salut mental, és molt, molt, molt important que feu categories al qualificador. Penseu en el que us he dit, cada vegada que afegiu alguna activitat que sigui avaluable, us generarà aquí una entrada. Si comenceu a fer fòrums, comenceu a fer qüestionaris, comenceu a fer tasques, comenceu a fer tallers, i comenceu a fer tots aquests tipus d'entrades que generen elements de qualificació, això es converteix en una llonganissa important. Llavors, si no teniu categories, la cosa es complica bastant. Com fem aquestes categories? Tenim una categoria mare que sempre té el nom de la categoria del curs. Això es pot canviar amb l'edit. Ara veurem totes les opcions de l'edit. Però imaginem un cas que és molt típic de la UB. El més normal és tenir, o sigui, que l'alumne a començament de curs decideixi si fa una avaluació continuada o bé si fa una avaluació única. Llavors, el primer seria fer aquestes dues categories. D'acord? Com ho fem? Anem a fer la categoria. Fem, afegeix una categoria, li diem, això si voleu podeu anar fent, el mateix que ho faig jo. Llavors, així, si teniu algun problema, m'ho podeu dir, d'acord? Aniré a poc a poc. Afegim el nom de la categoria, categoria única, per exemple, i el següent és quin tipus d'agregació li volem donar a la categoria. Què vol dir això? Això és gran part de la madre del cordero de tot el qualificador. És com volem nosaltres que Moodle calculi dintre d'aquesta categoria les notes. Tenim aquests diferents elements d'agregació. Els veurem ràpidament, perquè no ens podem entretenir gaire, si no, no arribarem enlloc. I, de totes formes, us poso aquest enllaç al xat, on estan en detall totes les agregacions.
Sí, sí. Us les explico ràpidament, i ara agafarem una o una altra. Vale. La primera em sembla que surten a l'ordre que surten aquí. ¿Vale? Sí. Em connecto al... Vale, la primera, media de calificacions. Aquesta és la de tota la vida. Vale? Sumem les qualificacions, dividim entre el número de qualificacions i traiem la nota final. Vale? No té més misteri. Mitjana ponderada. Mitjana ponderada, aquesta és una que es fa servir molt. Vale? És quan volem donar un diferent pes a cada nota. No? Fem un treball pràctic que tindrà un 40% de la nota, fem un examen que serà el 60% de la nota. Ara, quan ho configurem, ja veurem que l'important és que tot pesi 100. És una errada també que passa molt sovint. Vale? No te n'adones i allò, la suma de totes les notes, en comptes de pesar 100, pesa 90 o pesa 110. Llavors tenim un problema. Vale? Ja ho veurem. Però bueno, la mitjana ponderada és això. Donar-li un pes diferent a cada nota i directament el programa ja fa el càlcul. Aquí el que us fa... Espera, faig una miqueta de zoom. Mai me'n recordo, si no, no ho veureu. Vale? Aquí el que fa l'ajuda és numèricament expressar-te com el calcula. Òbviament, ho calcula ell automàticament. Vale? La mitjana ponderada simple és molt semblant a l'anterior, el que passa que en comptes de donar-li nosaltres el pes de la nota ve definit per la nota màxima, vale, que té aquell element. En aquest cas, per exemple, m'alimento, en aquest cas, el pes d'aquesta nota seria un 80 perquè la seva nota màxima és un 80. D'acord? Normalment la que més es fa servir és la mitjana ponderada a seques. Vale? 102, 226. Media de calificacions. Res, perquè ja no la fa servir les versions noves de Moodle. D'acord? O sigui, aquesta oblideu-vos. Vale? Aquesta sí, aquesta és la mediana de calificacions que tampoc es fa servir gaire. ¿Vale? Ya veo aquí, lo que posa es el valor intermedio, ¿vale? O la media de los dos valores intermedios. ¿Vale? ¿Cuál es la ventaja? Que aquí té molt menys pes els valors extrems. ¿Vale? Sempre sol agafar els valors intermitjos. Això ja sou vosaltres que ho decidir si us interessa aquest tipus d'agregació o no. ¿Vale? Aquí no entrarem al detall del càlcul específicament, ¿vale? Però que sapigueu que existeix. Aquesta és molt semblant, és agafar la qualificació més petita, de totes, o la qualificació més alta de totes. Sí, de fet, podia, al principi, però... També tenim la moda de calificaciones, que és, la moda de calificación normalizada que ocurre más frecuentemente. Se fa servir normalment quan són qualificacions no numèriques. Tampoc és una... Nosaltres hem rebut, no sé si hem rebut cap petició referent a la moda de calificacions, em sembla que es fa servir molt poc. D'acord? I em sembla, sí, ja tenim que és la natural, que és suma de totes les qualificacions. Ni divideix ni res. Si ha tret un 8, un 10 i un 10, té un 28. El per què, si algú la fa servir, els motius tindrà. Així jo us dic, us explico les que hi ha i després cadascú, en funció del que dissenyi, agafa una o agafa una altra. Sí? Doncs us apunteu aquest enllaç que de tant en tant va molt bé per poder-ho consultar. Si tornem a la pantalla a la que estàvem, vaig a fer també una miqueta de so. Sorry. Aquí. Estàvem creant una categoria que es deia categoria única. De moment, anem a deixar, després ho canviarem, però de moment anem a deixar una mitjana de les qualificacions. Per què? A la categoria única, l'habitual és que tinguem només una nota, que és la nota d'un examen final que farà l'alumne. Aquí seria una miqueta irrellevant agafar la mitjana de qualificacions o podríem agafar la qualificació més alta, la qualificació més baixa. Aquí, en principi, seria el mateix perquè només n'hi hauria una. Normalment, per si de cas després posem alguna altra cosa, l'ideal seria posar una mitjana de les qualificacions. Si fem clic a mostrar més, aquí hi ha un paràmetre que és molt important i també és focus de moltes incidències del professorat, que és excloure les qualificacions buides. A més de que ja sigui important, el redactat en anglès està millor, en català indueix a l'errada. Per què?
Aquest apartat és el que es diu què volem que Moodle faci quan una qualificació està buida. Buida no és 0. ¿Vale? Buida és que l'alumne no té nota. O sigui, és un qüestionari, pels motius que siguin, no l'ha fet. ¿Vale? Llavors, què li diem a Moodle? Si no l'ha fet, què és? Un 0 o que no l'ha fet? ¿Vale? Per tant, si li diem que les exclogui, no la té en compte. ¿Vale? En aquest cas està seleccionat que les exclogui. Vull dir, no la tinc en compte, com si no l'hagués fet. Però si el traiem i l'alumne no ha fet el qüestionari, per Moodle, això serà un 0. ¿Vale? Això és molt important, tingueu en compte perquè ja et dic que moltes errades l'alumne és que la nota, la media no me quadra, ¿vale? Perquè moltes vegades s'ha de tenir en compte si tenim en compte o no que hagin fet l'activitat i tinguin o no una nota. ¿Vale? Per això vosaltres heu de decidir, no, si l'alumne no ha fet el qüestionari, no, que no compti, té un 0, ¿vale? Per motius X. Per això ho heu de decidir vosaltres. Ok? Que us quedi clar, això ho apunteu també, anoteu. Vale? Inclou les competències de l'agregació. Bueno, de moment vaig a deixar que les exclogui, vale? Que és com ve per defecte. Inclou les competències de l'agregació, no ho explicarem, i omet les qualificacions baixes, bueno, podries ometre... sempre teniu l'interrogant, això suposo que l'Eva ja us ho vaig comentar ahir, a tot arreu al campus teniu l'interrogant, que si cliqueu teniu una ajuda contextual, que va molt bé, normalment va molt bé i ajuda bastant, vale? Omet les qualificacions baixes és, vale? Dir-li que les més baixes de totes que no les tingui en compte. Això també decidiu vosaltres. Tipus de qualificació, en principi deixem valor, vale? Després ficarem el tema de l'escala i del text, valor que significa un nombre, vale? I la qualificació màxima. A veure, per defecte Moodle sempre posa 100. Vale? Això tenint en compte que després aquestes notes les heu de portar a les actes i les actes són sobre 10, jo recomano que always 10. ¿Vale? Si no és un follon. ¿Vale? Ho haureu de revisar sempre. Per exemple, quan feu un qüestionari, Moodle per defecte, posa 100. No patiu perquè després en el resum del qualificador és 10. ¿Vale? És 10, si està 100, 10, i es pot canviar molt fàcilment, es pot tornar enrere, vull dir que no patiu per això, ¿vale? Però sempre és millor que la poseu en 10. Podríem amagar aquest element perquè l'alumne no el veiés. Podríem blocar-lo, significa que no podríem canviar les notes, ¿vale? I això del pes ajustat de moment el deixem, ¿vale? Perquè això depèn de l'element d'agregació i no farem servir. Si fem el mostra més, ens surt aquest parell d'opcions que no estan malament, ¿vale? L'opció d'ocult podem fer, si cliquem en ocult i habilitem, podem fer que estigui ocult fins a una data determinada. Per exemple, hem fet un qüestionari, aquest qüestionari el tancarem, quin dia és? Aquest diumenge dia 20, doncs jo li dic que estigui oculta fins al diumenge dia 20 a les 00, llavors els alumnes el dia 21 ja el podrien veure automàticament i vosaltres no heu de matinar per venir i activar això. Exactament el mateix amb el blocat, però el que es fa servir més sovint és l'ocult. D'acord? Doncs deixem canvis. I ara hauríem de tenir aquesta categoria aquí creada, d'acord? Que és categoria única. Anem a fer el mateix amb una categoria d'avaluació continuada. S'ha canviat el nom, que he posat categoria única i volia dir avaluació. Bueno, no us he dit, aprofito. Si voleu canviar alguna cosa, com m'ha passat a mi ara, que m'he equivocat, aquí sempre tenim l'edita paràmetres. ¿Vale? Llavors, en comptes de categoria única, anem a posar avaluació única, d'acord? ¿Vale? No sé si heu provat de fer-lo al curs, si us ha sortit, si teniu algun dubte, m'ho digueu. Anem a fer el mateix. Anem a fer un altre a l'avaluació continuada. Doncs tornem a fer el mateix. Afegeix una categoria. Avaluació continuada. Deixo una mitjana de les qualificacions, després ho canviarem.
qualificació 10, que ja sabeu com funciona tot això, vale? I guardem canvis. Sí? Doncs ja tinc dos. Ja tinc l'avaluació única i l'avaluació continuada. Heu de tenir molt clar tot aquest tema de les categories. Vale? Jo sempre, quan em fan alguna consulta, sempre dic que us ho penseu, jo què sé, a mi em va bé pensar-ho com si fossin capses. Vale? Dintre d'una capsa, rotllo les muñeques russes, no? Dintre d'una capsa n'hem posat una altra i així anem englobant. Per què ho dic? Perquè cada capsa, en aquest cas, que seria l'equivalent a una categoria, tindrà un mètode d'agregació. I aquest mètode d'agregació defineix com es calculen les notes dintre d'aquella capsa. Llavors, si comencem a moure elements i categories sin ton ni son, al final el qualificador no dona la nota que vosaltres voleu que doni. Això és una consulta que passa molt sovint, ¿vale? Que diuen, es que la nota no sale como yo la quiero en las proporciones que yo la quiero. I llavors entres i hi ha un galimaties de qualificador que has d'acabar de posar en ordre. I posar en ordre és fer categories, d'acord? Per exemple, en aquest cas, tenim una categoria d'avaluació única i una categoria d'avaluació continuada. I la categoria mare, que és la categoria que les conté, perquè podem, això és com les carpetes del Windows, ¿vale? Podem anar endreçant rotllo arbre. Aquesta capsa, que és la capsa mare que conté tot, fixeu-vos que quan em poso a sobre d'una categoria, Moodle em posa en color gris que abarca aquella categoria. Ho veurem millor quan posem dintre elements de qualificació, ¿vale? Llavors, aquesta, que és la categoria mare, també té un element un mètode d'agregació, perdó. Quin mètode d'agregació li hem de posar? Aquí, esto es un truquillo, ¿vale? Com que se suposa que l'alumne o fa l'avaluació continuada, o fa l'avaluació única, o fa l'avaluació continuada, mai tindrà dues notes. ¿Vale? Una hauria de ser un 0 o un blanc perquè no l'ha fet. Llavors, què hem de fer? Dir-li al Moodle que m'agafi una de les dues. Quina? La més alta. Sí? Llavors, si editem la categoria mare i mirem el seu mètode d'agregació, i hem de dir que m'agafi la qualificació més alta. Llavors, ja tindrem resolt un problema que dona molts mals de cap, que es cómo me lo monto para que el Moodle me coja la nota de evaluación continua o de evaluación única. ¿Sí? Això és important, ¿vale? És dir-li a la categoria mare, en aquest cas és proves Quique 2, ¿vale? Que volem que agafi la nota més alta de les dues. ¿Vale? Truquillo para anotar. Vale, anem a suposar el que dèiem, que l'avaluació única només és un examen. ¿Vale? Podríem fer un qüestionari, vaig a crear un qüestionari, me l'invento, o una tasca, que és més ràpid, ¿vale? De crear. M'invento una tasca. Això us explicarà Lola, además explicarà com crear tot aquest tasques, qüestionaris, en detall, ¿vale? Jo ara la creo ràpidament, per defecte, una tasca, i dic tasca avaluació única, per defecte, Això sí, la nota li posarem el que us deia, 10, que sempre posa per defecte 100. D'aquests canvis torna al curs, vale, la tinc per aquí, i si torno al llibre de qualificacions, tinc la tasca, vale? Però què em passa? No la tinc dintre de la caixa d'avaluació única. Vale? Per defecte, la tinc fora. Dintre de la tasca podria haver-li dit on volia que anés, vale? Però he fet trampa perquè veiéssiu com ho podem moure des d'aquí. Vale? Penseu que tot això no suposa cap problema. Es pot moure tot, es pot canviar tot. El que s'ha de tenir clar és, o heu de tenir clar, és on voleu que estiguin les coses i dintre de quines capses o categories voleu que estiguin. Llavors, és molt senzill, vale? La movem. Hi ha dues formes, això l'han posat ara nou, que de les darreres versions, i va molt bé, perquè podeu seleccionar diferents elements i d'una tacada moure'ls a una categoria concreta. Vale? Selecciono tasca d'avaluació única, vaig aquí sota
on vols moure'l? Dintre de l'avaluació única. I ara, si veieu, ja la tinc dintre. Quan jo selecciono es posa de color gris i m'agafa tot això. La tinc dintre de la tasca de l'avaluació única. D'acord? Vale, aquesta ja la tindríem feta. Suposem que en comptes de generar una tasca, deixarem aquesta tasca i ho fem aquí, a l'avaluació continuada, d'acord? Aquesta ja la teníem resolta. Ja tenim una avaluació única amb un examen, en aquest cas una tasca que us entreguen, avalueu i ja tenim una nota d'avaluació única. A l'avaluació continuada. L'avaluació continuada anem a complicar-la una miqueta. Suposem que anem a fer un apartat que és voluntari i un apartat que no és voluntari. I li volem donar, per exemple, ho apuntem, a l'apartat no voluntari un 10% de la nota. I a l'obligatori li donarem un 90. Sí? Anem a fer. Què hem de fer? Capses, categories. Anem a fer. Categoria voluntari. Treballs voluntaris. Mètode d'agregació. Mira, anem a fer-ho senzillet. Anem a suposar que els treballs voluntaris tenim 2 treballs i que volem que facin mitjana. I direm mitjana de les qualificacions. Tipus de qualificació valor, qualificació 10. I aquí, com ja sabem on anirà, tenim l'oportunitat de dir-li a quina categoria volem que estigui i ens estalviem moure-la. D'acord? Llavors li diem que la categoria mare de les proves voluntàries estarà dintre de l'avaluació continuada. I si fem un d'aquests canvis, ja l'hauríem de tenir dintre del seu lloc. Anem a fer el mateix amb uns treballs obligatoris. Afegim categoria, el mateix. Treballs obligatoris. Suposem que aquí posarem els que vulguem, 1, 3, 5, però també per fer-ho senzillet ara de moment, farem mitjana de les qualificacions, 10, i quina categoria? Doncs el mateix, dintre de la continuada. Sí? Guardem canvis. Veieu, dintre de l'avaluació continuada, que se'm posa de color gris, m'està abarcant treballs voluntaris i treballs obligatoris. Sempre, no us ho he dit, però sempre que creem una categoria tenim un total d'aquella categoria. D'acord? Treballs voluntaris, total treballs voluntaris, treballs obligatoris, total treballs obligatoris i avaluació continuada, total d'avaluació continuada. Sempre es genera totes dues coses. És com una capsa, el que us deia, a la categoria definim el mètode d'agregació i sense haver de retornar un total en funció d'aquell càlcul del mètode d'agregació, d'acord? Anem a suposar que en els treballs voluntaris posem 2 elements de qualificació. El que us comentava al principi, suposem que el que nosaltres fem o avaluem és una presentació oral i no tenim cap activitat ni hem dissenyat cap activitat que ens generi aquí un element. No patiu, el creem manualment. Com? Afegim un element de qualificació. Fins ara havíem fet una categoria, ara afegirem un element de qualificació. Aquest del mig d'element de resultat, oblideu-vos, perquè va lligat a competències i el tema de les competències, em sembla que us ho va comentar ahir la Eva, és un tema que està en vicerectorat de docència i s'han de definir quines competències, com s'han d'inserir al campus, o sigui, aquest no el farem servir en principi. Afegim un element de qualificació. Què hem dit? Treballs voluntaris, doncs inventem un treball oral, els obligatoris. Treball oral i treball escrit, per exemple, per fer la prova. Doncs vinga, el mateix, és molt semblant. Treball oral, nota 10. I quina categoria mare? Aprofitem que ja sabem on anirà i li diem treballs obligatoris. Veieu?
Ja el tenim aquí. Sí? I fem un altre, que era, hem dit, treball escrit, per exemple. El mateix. 10. I dintre de treballs obligatoris. Veieu? Ja els tenim aquí dintre. Vale? A treballs voluntaris encara no hem posat res, però a treballs obligatoris ja tenim aquests dos. Si us en recordeu, hem definit que diríem que la categoria de treballs voluntaris tindria un pes d'un 10% i els treballs obligatoris la resta, ¿vale? Un altre 90%. Si veieu, ara no ho tenim definit. Per què? No ho tenim definit perquè hem d'agafar la capsa que conté aquestes dues categories i dir-li que hem de fer, que volem fer aquesta ponderació. Llavors, quina és la categoria que engloba aquestes dues? Treballs voluntaris i treballs obligatoris? La d'avaluació continuada, que la tenim aquí dalt. Sí? Veieu, en recordeu-vos del color gris? A vegades, no sé, el que passa que jo tinc ara molt de zoom, però fixeu-vos que el color gris, ¿vale?, engloba des de l'avaluació continuada fins al total d'avaluació continuada. Què hem de fer? Ara hem de canviar el mètode d'agregació d'aquesta categoria per tal de dir-li que els treballs voluntaris tindran un pes d'un 10% i els obligatoris d'un 90%. Anem a fer-ho. Editem. Per què no ho feia? Perquè teníem una mitjana. Actualment estava fent una mitjana, que agafaria la nota del voluntari i la de l'obligatori i dividiria per 2. Faria un 50-50, que no és el que volem. D'acord? Volem un 10-90. Fem mitjana ponderada de les qualificacions. I deixem els canvis. I ara aquí ens apareix aquest quadre, que per defecte sempre es posarà 1, i és on li hem de dir que els voluntaris valen un 10 i els obligatoris valen un 90. Deixem els canvis i ja ho tindrien. Vale? Sí, heu seguit la història? He anat una mica ràpid, però vale? No sé si l'heu anat seguint. Clar, això ho podem complicar ad infinitum si anem fent categories. Sí, clar, és que aquesta és entendre la idea. Per això us deia ara que ho podem anar complicant molt. Ara, quan us ensenyi el qualificador aquest que tenim d'exemple, veureu que és molt més complicat, però si tens... O sigui, hem d'anar baixant, de caixa en caixa. Primer s'haurien de fer les caixes més interiors, per dir d'alguna forma, la muñeca russa més petita, definir les més petites i anar pujant i anar definint les que estan per sobre, perquè les petites us aniran definint o marcant com heu de fer la resta. Però jo us recomano, sobretot, jo moltes vegades, no sé si teniu en ment els gràfics que fan servir, jo és que a banda també soc programador, llavors aquests gràfics que a vegades fan diagrames de flux que fan servir els programadors, jo faig d'aquesta forma, perquè és molt gràfic i t'acabes aclarint. Pots moure les caixes, mantens les relacions, si teniu algun programet hi ha de gratuïts per fer-lo, va molt bé per fer-ho d'aquesta manera, per tenir una idea gràfica de tot això, que tot i que no és molt dolent, si aquest qualificador, si teniu molts elements de qualificació, això baixa i és un scroll molt llarg. Llavors, no és una forma gràfica gaire intuïtiva per entendre el que estem posant. D'acord? Fixeu-vos com ho tenim bastant bé, perquè hem definit una mitjana ponderada, dintre de l'avaluació continuada, una avaluació única, que és una mitjana normal i corrent, i aquesta categoria, que és la que hem definit al principi, que ens agafaria les notes, la nota més alta de totes dues categories, de l'avaluació única i d'avaluació continuada. Perquè recordeu-vos que aquí el mètode d'agregació que hem agafat era el de la qualificació més alta. D'acord? Si agafem... En aquest exemple, que no arribarem a fer-lo perquè ja us dic que s'embolicarà massa el tema, només vull fer un apunt
que a vegades el feu sovint i també és complicat, ¿vale? Que és el tema del crèdit extra. El crèdit extra, què és el crèdit extra? Suposem anem a agafar aquí perquè el veieu, aquí no s'espanteu del qualificador, que és l'exemple que us estic posant. Veieu aquest qualificador? Doncs, bueno, ja comença a ser una miqueta més llarg. No és gaire més complicat, És l'exemple que us he posat, que podeu consultar a la PMF, si li doneu una ullada amb el que s'ha explicat avui i l'entendreu perfectament, d'acord? I si teniu algun dubte, ja us ho he dit al principi, ens ho feu, cap problema. Si us fixeu, aquí hi ha un element de qualificació que diu existència, ¿vale? Que val un punt i aquí posa un más menos, que vol dir un crèdit extra. Bueno, no vol dir res més que si l'alumne té un 8 li posarà un 9 i si l'alumne té un 10 no li posarà un 11. ¿Vale? Quin és el problema que té el crèdit extra? El crèdit extra, Moodle només te'l deixa seleccionar si l'agregació on l'heu posat, ¿vale? O sigui, la categoria on l'heu posat té com a mètode d'agregació natural, suma de qualificacions. Si no, no t'ho deixa fer. ¿Vale? Llavors, fixeu-vos que aquí, si l'edito, aquí sota em deixa seleccionar crèdit extra, aquí us explica el que és, d'acord? Però me'l deixa posar perquè aquesta categoria, que és a la que correspon elements ponderats continuada, és aquesta d'aquí. Ara no us ho puc ensenyar, ara us ensenyaré per aquí. Vale. Només ho podríeu posar com a crèdit extra, el que us deia, si el mètode d'agregació és el mètode natural, suma de qualificacions. Sí. Esteu veient el monitor ara? Vale, ara, a mi m'havia quedat la pantalla en negre. Vale, això del crèdit extra, us ho repeteixo, només us deixarà posar-lo si el mètode de l'agregació és de la categoria, perdó, és natural. Què ens obliga moltes vegades a fer això? A fer una caixa barra categoria extra per poder posar l'element de qualificació a sota, ¿vale? I posar-lo damunt. Bueno, la natural és més fàcil, no perquè seria la pregunta que fas, Clara, no perquè seria una suma, ¿vale? Seria una suma. Seria, si has tret un 10 i un 5, la nota final seria un 15. La que dius tu des del punt de vista de lletres seria la mitjana de les qualificacions. ¿Vale? Si ha tret un 10 i un 8, té un 9. ¿Vale? Aquesta seria la més habitual, per dir-ho d'alguna forma. ¿Vale? És una de les més habituals i la ponderada, són aquestes dues. ¿Vale? Aquesta seria una suma, però és l'única manera que podeu fer un crèdit extra. ¿Vale? Amb la qual es complica una mica el tema. Exacte, aquesta, les mates de PUP. D'acord? Sí, aquesta seria la que és més habitual, la mitjana. Vale, això per un cantó. Anem a mirar aquí a la plantilla, perquè si ho veieu no soni molt complicat. Llavors, això que us vaig explicar ara, tampoc us espanteu. Vale? És un nivell molt pro, però és una errada, us ho explico perquè és una errada que us podeu trobar. Vale? Per exemple, quan us he ensenyat aquesta categoria, vale, d'avaluació continuada, quan l'he editat, fixeu-vos que no em deixa seleccionar, no tinc l'apartat categoria d'agregació, o sigui, mètode d'agregació, no el tinc, no m'apareix. Vale? Per què? Perquè jo a les categories, o als totals de les categories, espera que el tanco, els hi puc afegir un càlcul. Sí? Imagineu-vos que tots aquests mètodes d'agregació que us he explicat, que són uns quants, estan molt bé, però bueno, no et serveix. Tu vols fer un càlcul molt més complicat i cap dels mètodes d'agregació que et dona el campus et serveix. Vale? Bueno, doncs tu fas tu, no hi ha cap problema, tu crees tu mateix. Sí? Com ho fem, això? Doncs ja l'heu vist. Anem aquí. Vale? El total que volem fer el càlcul, fixeu-vos que surt fins i tot
Per aquí una calculadora i evitem el càlcul. Com es fan aquest tipus de càlculs? Mireu, us poso aquesta adreça. ¿Vale? Que és on explica una miqueta la sintaxis i com s'han de fer, com us podeu referir als càlculs. El que es fa, ens afegeix un apartat on nosaltres li hem de donar un nom a cada categoria per tal de poder-nos referir amb ells en el càlcul. Per exemple, a la única, vaig a la categoria aquesta que estaven fent les proves. Sí, s'havien d'aquí. Vale, suposem que l'avaluació única, veieu que estic a l'avaluació única, li poso única, per no liar només la droga, ¿vale? I a la continuada, li poso continuada. Sí? Aquests noms us ho inventeu vosaltres, I li dic, afegeixo números ID. Fixeu-vos que ara m'ha afegit entre claudators el nom que jo li he posat. Vale? Llavors, quan jo vulgui fer un càlcul, m'he de referir amb aquests claudators. El càlcul ara me l'invento, No tindria gaire sentit el que vaig a posar ara, però me l'invento. Suposem que jo vull fer la suma de la única i la continuada. Doncs faria, sempre es comença per un igual, en aquest cas la suma seria un sum, parèntesis, corchete, corchete, única, más claudator, claudator, continuada. Claudator, claudator i tanco. Això que faria seria sumar-me això i això. No té gaire sentit. Puc fer servir un mètode d'agregació, que és el que ara deia la Clara, suma natural i ja tindria això. Vale? Us estic posant d'exemple, vull dir, en aquest cas concret no caldria. Ara veureu per què el podríem fer servir. I si ho he fet bé, d'aquests canvis, me l'ha guardat. Vale? Però el que us deia abans, ara si resulta que vaig aquí, no tengo método de agregación. Per què no tinc mètode d'agregació? Perquè he afegit un càlcul. Si jo li he afegit un càlcul a la categoria, el mètode d'agregació desapareix perquè mana el càlcul. Vale? I això passa molt sovint i és una errada que la tenim de tant en tant, i em sembla que està a la PMF també, perquè el professorat, el que us deia abans, o heu afegit un càlcul fa molt de temps, si no us en recordeu, o compartiu l'assignatura amb un altre professor, l'altre professor us ha afegit un càlcul, tu no ho saps i tu dius, no tinc mètode d'agregació, com és possible? Vale? Doncs penseu, vale? Aneu, afegiu, traieu el càlcul, l'esborreu i aquí us tornaria a sortir el mètode d'agregació, d'acord? Per què podríem fer servir el mètode, el càlcul? Us enganxo, està també a la PMF, però us enganxo aquest càlcul i us l'explico, perquè tingueu una idea, Això és una cosa que ens van demanar al seu moment i ens vam haver de barallar, diguem-ne, aquí una estona, ¿vale? El teniu al xat i ara s'ho poso en pantalla, ¿vale? Mireu. Els noms correspondrien a el que estiu veient aquí dalt, ¿vale? Voluntària, obligatòria, continuada més assistència. Això és un condicional, ¿vale? Això suposem, això és un professor que en el seu moment ens va dir que no volia. Sí que es compliquen, clar, es pot arribar a complicar molt. Això és un professor que ens va dir que no volia que l'assignatura, o sigui, que la nota li fes una mitjana si no superava el 4,5. O sigui, si no era igual o superava el 4,5. Com a mínim un 4,5. Clar, això Moodle per defecte no tens cap agregació que li puguis dir i afegir un condicional, ¿vale? Llavors, com funciona això? Us explico una miqueta la sintaxis, ¿vale? Sempre es comença amb un igual, ja s'ho he comentat. Llavors és un if, el tema de programació, ¿vale? Si, el si condicional. Un i, que vol dir que s'han de complir totes les dues condicions que venen dintre del parèntesis. En aquest cas és que la categoria voluntària sigui superior o igual a 4,5 i que la categoria obligatòria sigui superior a 4,5. Se separa amb un punt i coma i s'obre un altre cop el parèntesis. La primera
la primera part indica què farà Moodle si es compleixen les condicions anteriors i la segona part si no es compleixen. En aquest cas, si l'alumne té més d'un 4,5 voluntària i obligatòria, faria la suma de l'avaluació continuada més la nota de l'assistència. ¿Vale? I si no es compleixen aquestes condicions, l'alumne té un 0. Això també l'heu de tenir en compte, perquè si l'alumne té un 4 amb 4 i un 4 amb 4, li posarà un 0 de nota. ¿Vale? Però bueno, la idea és que el profe ho volia així, doncs així li vam fer. ¿Vale? Per això et dic que ho podeu complicar tot el que vulgueu. Si li doneu una ullada a la plana de les possibles funcions, os puede dar un algo. Yo os lo digo, ¿vale? Pi, pots elevar, pots redondear, pots sumar, pots afegir seno, coseno, arcocoseno, tangente, logaritmo neperiano, exponencial, ¿vale? Matrices, ¿vale? Suposo que això ja... La cosa, si ja t'has espantat, Maria? Molt professorat, quan li explico això, s'espanta una mica. Vale, normalment no hem tingut moltes, ¿vale? Moltes peticions en aquest sentit, afortunadament també per la nostra salut mental. Jo soc de ciència, jo soc geòleg de formació, però clar, l'estadística ja em queda una miqueta lluny des que em vaig llicenciar. ¿Vale? Llavors sí que, però veieu, aquí sí que tenim un if, molt semblant al que hem fet abans. ¿Vale? Per exemple, l'if és una que es fa servir bastant, perquè no hi ha cap altra història que tu pugui fer servir i que tu puguis manegar. ¿Vale? Molt bé. Vale, això és la pestanya de la categoria d'elements. El que comentava al principi és la més important, és on tenim tota la xitxa. ¿Vale? A banda, aquí dintre de dita, on s'ha comentat de paràmetres, tenim dues opcions més. Una és esborrar-lo, imaginem que això m'he equivocat. Mira, el treball dual ja no el farem servir, li dic suprimeix, vol suprimir, diu que sí, i desaparecido combate, ¿vale? Això, si no recordo malament, crec que no va a la paperera de reciclatge, ¿vale? O sigui que aneu en compte. Bueno, us demana confirmació, ¿vale? Però aneu en compte sempre. I l'altre que també és molt important és l'amagar, d'acord? Abans us he explicat que des de dintre de les preferències podeu fer servir un amaga fins, llavors us n'oblideu, però també teniu la possibilitat de fer-lo manualment. Si jo amago, veieu que això que estava blau passa a estar de color gris. Espera, faig una miqueta de zoom. Això que estava blau passa a estar de color gris. És una referència visual, tot i que tot és gris, però el blau de la dita passa a ser gris. Llavors és una referència visual de que el teniu amagat. Què passa? Anem a agafar algun curs que tingui jo per aquí, que l'he tancat. Aquí. Quan tenim alguna activitat que genera un element de qualificació, com en aquest cas aquest qüestionari, pot ser que jo a la tasca o al qüestionari o al fòrum o a l'element que sigui jo li hagi donat un període de validesa. Per exemple, imaginem que aquest qüestionari jo li he dit que el podeu fer durant el dia d'avui i demà veniu i l'alumne no ve la nota. I dius, bueno, igual és que la tinc oculta. Vaig a mostrar-la. Te'n vens aquí i no teniu l'ullet d'ocultar o d'ensenyar. Per què? Perquè si és una activitat que té disponibilitat que permet que puguis configurar la seva disponibilitat, sempre mana l'activitat. Hauríeu d'anar al qüestionari en qüestió, posar-lo actiu, posar-lo visible i aquí directament l'alumne ja ho veuria. D'acord? Però aquí no sortiria l'ullet. Veureu que hi ha moltes activitats, perquè les que he generat, aquestes precisament no, però el fòrum, les tasques... Vale. Si la tasca ja no estigués disponible, vaig a la tasca. Dic els paràmetres.
Anem a fer-lo més fàcil. Si jo la tasca, que l'hauria de tenir per aquí sota, aquí, l'amago, la teoria diu veieu? Aquí em surt amagada. Vale? O sigui, mana la tasca. Vale? Tot i que aquí sí que me la deixaria tornar a mostrar. Vale? Però si ho fes des de dintre de la tasca, aquí no me la deixaria mostrar. D'acord? Sempre que sigui un element que us creï, que us ho creï automàticament Moodle, sempre aneu a l'element. Vale? És el que manarà per sobre del qualificador. Ara ho dic perquè no s'espanteu quan vingueu a ocultar una nota i no surti l'icona de l'ullet. Sempre recordeu-vos d'això, això passa molt sovint. Això que diré, hauria de dir que no ho hauria de dir, i ho negaré, no ho negaré perquè s'està gravant, però a vegades ens trobem amb alguna incidència d'algun alumne que no pot veure la nota, d'acord? No em demaneu per què, és un bug, és una errada de Moodle, que passa, afortunadament, des que tenim les noves versions, passa poques vegades. Vale? Al principi passava molt. Si l'alumne us diu que no veu la configuració, o sigui, no veu la nota, altres alumnes sí que la veuen, vale? I vosaltres heu deixat la tasca o el qüestionari o el que sigui, i està correcte, veniu aquí. Amagueu i torneu a mostrar. I deixeu els canvis. Vale? Sembla una incongruència, però com funciona us ho explico. Vale? Precisament ahir vam tenir un problema important amb un qualificador i es va resoldre així. Vale? No, ja us dic, no passa molt sovint, però si ja ho heu revisat tot, no trobeu el què, bueno, si us heu demanat ajuda probablement necessitaríem barallar nosaltres, però si és un cap de setmana i resulta que ningú o el que us ajuda no es troba el què, mireu això. Vale? Perquè sol passar. No molt sovint, afortunadament, però alguna vegada ens ha passat. D'acord? Vale. Quina hora és? Com ho tenim? Vale, que ara em queda una estoneta. Vale, farem una repassada. El tema escales. Moodle té per defecte aquestes escales predefinides. Vale? Doncs has passat, no has passat, com veieu estan totes en anglès, em sembla que sí totes. Vosaltres podríeu afegir una escala nova. Les escales són delicades. Delicades per què? L'altre dia també es van trobar amb una profe que tenia notes normals entre copetes, no de normals, numèriques, amb el tema de 0 a 10, però també tenia escales. Llavors, què passa? Que quan barregem i fem un càlcul d'escales i notes en valor, es complica molt la cosa. Per què? Perquè com calcula Moodle la nota de l'escala per poder fer un càlcul? Doncs si no recordo malament, parlo de memòria, em sembla que agafa la quantitat d'elements que vosaltres poseu, divideix entre la nota final i aquests elements. En aquest cas, que tenim 3, doncs que seria un 3,33 de cadascú. Si tu li poses satisfactori, l'alumne tindria un 6,66. Potser és la nota que voleu o potser no. Llavors, clar, no podeu dir, ara no, és que no vull que tingui un 6,66, m'ha de tenir un 5, però tindràs un problema perquè aniràs a editar la nota i no tindràs un número, tindràs un satisfactori. Llavors, és un problema. Sempre que pugueu, eviteu barrejar-les. I si és indispensable que estiguin, poseu una categoria, capseta, poseu dintre totes les que siguin tipus escala, perquè així vosaltres pugueu editar la nota numèrica que surti en aquella categoria. D'acord? Això és també un bon truc. Si és imprescindible, que ho feu. Vale? En aquesta línia tenim les lletres. Les lletres és semblant, però no és el mateix. Això no és un embolic. Vale? Aquí, simplement, en comptes d'ensenyar-li a l'alumne la nota, li ensenyem una lletra. Però sí, aquí sí que tenim la nota és numèrica. Vale? La nota és, si per exemple l'alumne ha tret un 91% de la nota, doncs el programa li posarà una E d'excel·lent. En comptes d'això, si has tret un 75, li posarà un notable. Vale? Això és la traducció
de la nota en número, que això, perdó, de la traducció de la nota en número en lletra, que això sí que bueno, ja sabeu com funciona, no hem descobert absolutament res per aquí. Vale? D'acord? Més cosetes. Una d'important. Jo us vaig explicant, ja veieu que no estic entrant en detall, perquè ja veureu ara, per exemple, aquesta pantalla que entrarem ara, les dues següents, són una llonganissa enorme de configuracions. Us estic explicant sobretot problemes que us podeu trobar. Vale? O sigui, la resta és un tema d'anar jugant, anar provant i fer diferents configuracions. Però sobretot us explico problemes que us podeu trobar i llavors així us avanceu, vale? I no us quedeu encallats. Si anem estem a categories elements, a la pestanya paràmetres de qualificació del curs. Tinc molt de zoom, però això són 3 pestanyes així horitzontals. Aquí ja veieu, hi ha un munt de paràmetres. No els mirarem tots, òbviament, perquè aquí tenim un munt i a la següent pantalla tenim un altre munt important. Vale? Doncs aquí, si aneu aquí, us ho dic, estem a categories i elements, paràmetres de qualificació del curs. Si baixeu, fins al final de tot, vale? Aquí tenim 2 apartats importants, són els últims. Vale? És què volem que Moodle faci en el qualificador amb els elements ocults. D'acord? Per defecte, només mostra els elements que està oculta fins. Vale? O sigui, l'alumne pot veure que aquella nota estarà oculta fins la data que vosaltres hagueu definit. Òbviament, això es pot canviar. Vale? No mostris cap element ocult, mostra només els elements oculta fins i mostra tots els elements ocults. Aquí definiu el que vosaltres vulgueu, cap problema. Simplement que el tingueu en compte que ho podeu fer. Aquest d'aquí sí que genera problemes. Per què? Perquè fixeu-vos, què diu? Ocultes totals si contenen elements ocults. Per defecte, els oculta els totals. Vale? Què implica això? Que, per exemple, ara que estaven jugant amb els elements, imagineu que vosaltres aquest qüestionari que parlàvem fa un moment el voleu amagar als estudiants i està dintre d'una categoria que és avaluació continuada. I els alumnes ja han anat fent algunes activitats. A l'amagar aquesta activitat, el total d'avaluació continuada quedaria amagat. I l'alumne diu, és que no veu mi nota, profe, no veu mi nota total, no veu mi nota final. Llavors, és per això, és perquè aquí, per defecte, si s'amaga una activitat que està dintre de la categoria, aquella categoria passa a estar oculta, en total. D'acord? Llavors, aquí vosaltres definiu. Hi ha diverses. Mostra el total excloent els elements ocults, mostra el total incloent els elements ocults, llavors aquí l'alumne, si no és gaire tonto, per petit càlcul sabrà quina nota treu, o oculta-ho tot, que és com està ara, per defecte. Aquí vosaltres mateixos definiu. Moltes vegades per evitar aquest problema, pues diu, no, yo quiero que quieren seguir viendo la nota. Pues mostra el total, excloent els elements ocults. Vale? Aquesta és important, aquesta genera moltes entrades de dubtes i coses semblants. Sí? Vale. Atureu, Jo és que vaig així a tiro ràpido, sempre intento aprofitar el temps, llavors a vegades em diuen que vaig massa ràpid. Més cosetes. Vale. L'importa i l'exporta. Espera, que no sé quin... Vale, en aquest curs sí que hi ha xitxa i tenim gent. Vale. Hi ha molta gent que... Sí, el tema Pairuto. Sí, amb aquesta sessió d'avui teniu feina després. Ara venen vacances, tu no el teniu. Bueno, no sé si és gaire divertit per fer-ho en el temps lliure, però bueno. Per exemple, imagineu que teniu un llistat immens, tropecientos millones de alumnos, y digo, uff, ¿sabes que esto de poner las notas desde aquí? Pues hombre, sí, pero no. ¿Vale? Teniu una altra possibilitat, que a vegades el professorat la fa servir, ¿vale? Que és fer un exportar. Podeu seleccionar quins elements podem exportar del llibre de qualificacions, ¿vale? I podem exportar un arxiu, vaig a dir que me l'obri,
Ya veieu, aquí tengo, estamos, espera que faré un zoom, si no, no veuré absolutament. Ai, aquí no em deixa. A veure. Upa. A veure si em deixa fer-ho més gran. Vamos a ver si... 300. Vale. Ara veieu millor, no? Bueno, surten els alumnes que estaven aquí i van sortint totes les categories, vale? Totes les categories que teníem al llibre de qualificacions. Podeu afegir aquí les notes si us és més còmode, vale? I després, amb una operació pràcticament idèntica, les podríem tornar a importar. D'acord? I ens estalviaríem bastanta feina. Això hi ha professorat que està molt acostumat a fer-ho així. És una qüestió de gustos. Home, potser si teniu 10 alumnes, doncs no surt a compte, o 20 o 30. Clar, si tens 200, doncs potser és més còmode. Això ja és una cosa a gusto del consumidor. ¿Vale? Fins i tot podeu fer un enganxa, un copiar-pegar, si no voleu ni fer l'arxiu. ¿Vale? Podeu enganxar aquí les dades, us demana quina columna, a quin element de qualificació o a quina activitat del llibre de qualificacions va, vull dir que no hi ha cap problema, és bastant potent, ¿vale? Això ha canviat i és bastant potent. No he entrat en aquest apartat d'aquí de qualificacions. Tampoc he entrat perquè això us comentava al principi. Hi ha unes competències que són estàndards, que són les que venen de Moodle, i de moment en vicerectorat el tenen a sobre de la taula, s'ha de definir quines competències s'han de posar, ¿vale? Perquè aquestes competències com a professorat no les podeu editar, les ha de fer l'administrador. Llavors s'hauria d'arribar a un consens, s'hauria de tenir les mateixes per tothom, llavors això no és una cosa d'una setmana ni d'un mes, ¿vale? Se suposa que estan en ello. Més cosetes. Em sembla que us he comentat al principi. Oi? Sí, aquí per veure com es veu la nota de l'alumne. Moltes vegades l'alumne et diu no veu la nota, no veu la nota. Vosaltres teniu... Un momentet. Vale. Aquí, quan cliquem a visualització, surt aquest... Ai, perdoneu. A veure, aquí. L'informe, quan estem a visualització, a informe del qualificador, ens surten tots els alumnes, ¿vale? Podeu fer, és que espero que he fet molt de zoom, podeu fer un informe de vista única, un informe resum que sortiria tots els cursos que teniu, un de vista única, que pot seleccionar un participant aquí, exemple fictici, i us saldrien les notes i podeu editar fictici, que és el mateix que us he explicat, que podeu arribar des d'aquest botó o des d'aquest altre, és el mateix, vull dir, arribeu més ràpid per aquí. Us ho dic que es pot passar que vosaltres cliqueu, perquè l'alumne us diu que no veu la nota, cliqueu aquí i vosaltres les veieu. Això no és exactament el que l'alumne veu. Això no sé si us ho va explicar la Eva, sí que us ho va explicar com afegir usuaris. No sé si, Eva, no sé si li vas explicar el tema del fictici. Bé, no tinc l'Eva per aquí ara escoltant. Us ho explico en un momentet. No sé si sabeu si us ho va explicar com afegir un fictici? No, no? Vale. Doncs mireu, en el curs aquest que us he comentat abans, vale, doncs us explico, així millor dues vegades, igual us explica la Lola l'altre dia, demà, perdó. Aquí, en aquest fòrum, en aquest curs us he comentat que si no esteu, si no el teniu, ens ho digueu i us afegiríem, vale? Hi ha un apartat aquí a l'administració del curs que posa usuaris ficticis. D'acord? Mireu, aquests usuaris ficticis és com el que jo tinc en aquest curs que us estava ensenyant ara.
Veieu? Tinc un fictici 29 usuari. Vale, aquests ficticis són uns... Espera, que tinc moltes finestres i em faig un lío. Vale. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim 5 usuaris ficticis. Es diuen així. Vosaltres, quan cerqueu un usuari, si cerqueu aquest usuari fictici, vale? Cerqueu per fictici, dintre del curs, ara ho farem, us sortirien aquest llistat d'alumnes. Vale? Amb aquest codi i amb aquest password, amb un altre navegador, entreu com aquest alumne. Vale? Probablement, si agafem l'usuari TP0029, us sortiran tropecientos milions de cursos, perquè tots aquests usuaris ficticis els fan servir tot el professorat. Quin avantatge teniu fent servir els usuaris ficticis? Que veureu exactament el curs com el veu un alumne. Ja no ho dic només per les qualificacions. Ja sabeu que podeu canviar de rol dintre del vostre curs, vale? I podeu posar un rol d'estudiant, però no és exactament igual com el veu l'estudiant. Vale? Això també a vegades porta a errades perquè el profe diu, no, si jo em poso com a estudiant jo el veig. Sí i no. Vale? L'aspecte físic, estètic i com està distribuït el curs sí és el mateix, però determinades coses no. Quan entreu dintre d'una tasca, quan entreu dintre d'un qüestionari, hi ha petites variants que a vegades és el que l'alumne diu que veu o no veu i vosaltres el veieu d'una forma o d'una altra. Vale? Llavors, si jo me'n vaig a un curs qualsevol i vaig a afegir usuaris, aquest que tinc per fer proves, vaig a fer una miqueta menys de zoom, vale? Vaig a afegir usuaris, si recordeu com es fa. Usuaris inscrits. Si jo escric un usuari, cerco per fictici, veieu? I em surt aquests usuaris. El 29 no em surt perquè ja el tinc afegit, doncs suposem que afegeixo el 25. Vale? Vigileu de no equivocar-vos i afegir-lo com a profe, si no tindríeu un problema, ¿vale? Perquè aquest password, bueno, el reste de professorat se'l sap, òbviament, perquè està en aquest fòrum, ¿vale? Inscric. ¿Vale? Llavors, si jo ara me'n vaig amb un altre navegador, posem l'Edge, i entro al campus, vale? I a les credencials he de posar això que us comentava abans. En el 25, doncs, he de posar TP00025 i el password que posa aquí. Faig un copiar-pegar, ¿vale? I entro. Clar, ara ens sortiran en aquest alumne tots els cursos que el professorat ha afegit a l'alumne TP25 per fer proves. Clar, aquí està tot ser, ¿vale? Algo, bueno, horroroso. Tot aquest professorat està fent proves amb l'usuari TP25. Com arriba al meu curs? Bueno, com tinc l'adreça del curs, era el d'aquí, ¿vale? Vinc aquí, copio l'adreça del meu curs. ¿Vale? I com ja estic validat, entraré en el meu curs com a fictici 25. I així sí que estic segur que veig el curs com l'estan veient els meus estudiants. ¿Vale? Això és bueno, no és un truco, perquè això ho vam crear precisament per això, però prengueu nota. ¿Vale? Prengueu nota perquè va molt bé.